Vaig veure també que s'havien acabat els consells de festes, vaig veure que no se feien així al Saló de Llums, no se feien amb la capelleta que hi ha a les hermanites. Mentides als dies, mentides als anys, els temps de silenci i els de soledat. Mentides als barris, places i mercats. Moltíssima. I que jo la interprete com una responsabilitat en mi i en la mateixa proporció que me l'ha donat. Així és que viure és una responsabilitat part. Així és que viure és una responsabilitat part. A les seues lluites i als vells milicians, mentides als presos i als represaliats. Que a mi em conegut, jo no enganya ningú. Jo soc on soc i només puc oferir el que tinc. Tot era mentida al país. Jo t'oferís treball, dedicació, esforç, noblea i honestitat. Van fer eleccions i la van derrocar, i la gran mentida torna a començar.